un grup de col·laboradors de Rafael Dalmau editor i de familiars i amics de Francesc Viadiu, encapçalats per la seva filla Rosa Viadiu, varen visitar la presó Model de Barcelona. Al llibre Hostal d'Entença, Francesc Viadiu explica l'experiència sobretot humana, però també política, del seu pas en ple franquisme per l'establiment penitenciari i que ara tanca definitivament les portes. El món de la presó és exactament igual que el de fora. No cal dir que Espanya, el 1954, era un país completament futbolitzat i els habitants de l'Hostal d'Entença participaven d'aquell clima falsament esportiu. La realitat era que en Biel ja feia mesos que estava empresonat, que vivia en pensió gratuïta, com deia ell, a l'Hostal d'Entença. I una angoixa i una vegada desesperança començava a guanyar-lo, a apoderar-se d'ell. Això minava la seva moral. En Matusalem, el seu fidel company d'Ergàstol, que ho notava, li deia: «Biel, aquí tothom sap quan hi entra, però mai no pot saber quan en sortirà. Pren-t'ho amb calma, que em fa l'efecte que aquí dins t'hi passaràs molt de temps».